Segona mascletà a la ciutat d'Alzira, malgrat el vent, el sol ha lluit amb força i per fi podem dir que avui ha fet un dia de falles. Al voltant de la 1:30 la plaça del Regne ha començat a omplir-se de gent, l'oratge ha acompanyat i l'afluència de gent ha estat massiva. Un ha d'arribar un poc abans per estar en un bon lloc. Preguntem a la gent com viu l'ambient faller. Té un ambient fallero molt gran, tota la vida han sigut de pares a fills i és una cosa per viure-la. El que no ha vingut no ho sap. València i Alzira, primer València, després Alzira. Bé, està molt bé, també fallero. Sí, de ses patrons. Molta festa, molt bonica. La millor que hagin vist, crec jo. Alzira és que és especial tota. Tota ella és especial, Alzira. No n'hi ha res que te pugui dir en concret. És tot. La gent i tot. Nosaltres és que estem malhumorats, perquè la falla de nosaltres s'ha cremat antes d'avui. Vostè quina falla és? Al Pujarres Camifondo. Se n'han cremat 4. Però bé, l'ànim faller que continua. Sí, però estem molt contents. Contents. El millor casal d'Alzira, molt contents. Ja ha vist algunes falles d'este any? Sí, hi ha algunes. Què li pareixen? Per a mi molt boniques. I més les d'Alzira. L'alcaldessa d'Alzira, amb el brusó faller, mostrava la seva satisfacció perquè les previsions de l'oratge s'han acomplit i avui Alzira sencera pot gaudir al màxim de la festa. Ens diuen les indicacions meteorològiques que possiblement anem a tindre un clima primaveral pràcticament fins al dia 20. Això és una molt bona notícia per als fallers i falleres, que independentment de la pluja del dia d'ahir teníem tantes ganes de festa que va estar tot això per damunt inclús de les condicions meteorològiques. Crec que hi ha un ambient absolutament de festa. La pirotècnia al portuguès ha estat l'encarregada de disparar esta segona mascletà. Avui és el portuguès con dia i el que tenim assegurat que serà la més ruïdosa segur, perquè en tots els anys on tira este home se caracteritza per ser una de les més ruïdoses i avui no esperem menys, claro. Les falles d'Alzira atrauen la visita de milers i milers de turistes i també de grans artistes. Fernando Esteso ha conegut avui per primera vegada les falles d'Alzira. Primera vez que veo las fallas en Alzira y bueno, llegué por culpa también de la lluvia, no había terminado la plantada, o sea, estaban plantadas pero sin hermanarse, o sea, entonces creo que con un esfuerzo tremendo pues han estado toda la noche y han podido soldar las imágenes y todo eso y creo que vais a vivir. Además yo quedé con el tiempo y contraté este día de primavera. També el secretari general del bloc, Enric Morera, ha estat a la ciutat d'Alzira. La festa fallera ens fa oblidar-nos de la crisi econòmica i això, en els temps que corren, no està gens mal. Que són unes falles molt autèntiques, molt clares, molt pròximes i per tant són un element molt positiu. Ens hem d'oblidar de la crisi, però les falles i la festa és un element de dinamisme econòmic. Hi ha molta gent que viu, els músics, els de les perruqueries, la gent de la pólvora, la gent dels bars, de la restauració. Olvidem-nos de la crisi, anem a combatir la crisi, anem a crear llocs de treball si fem les coses ben fetes, però ara estem en festes i ens anem a quedar sense gola. En finalitzar la mascletà, el president de la Junta Local Fallera, Vicent Muñoz, ens feia una valoració tant de la mascletà com de la planta de les falles de 2011 a la ciutat. No, ha hagut problemes en moltes, perquè a l'estar tant de temps plovent no podien acabar-les de rematar perquè la pintura no se quedava, han tingut problemes i ha sigut un gran esforç de tots els falles d'Alzira perquè avui puguem lluir d'estos monuments tirant-se la majoria tota la nit treballant per avui el que vosaltres heu vist en el carrer. D'esta mascletà no cal lamentar cap incident greu. En finalitzar, la policia local ha advertit que eixia fum d'una de les palmeres de la plaça. D'immediat, els bombers han acudit per posar solució al problema.